Bé, jo sóc en Miquel Toll, sóc membre de la Coordinadora Antirepressiva de Girona. Bé, així com una mica de preàmbul, per posar una mica en context, cal dir que la legislació, o sigui que l'estat d'alarma a l'estat espanyol es troba regulat en la legislació d'excepció, que és l'article 116 de la Constitució espanyola, i allà hi ha com diferents estats, no? Hi ha el primer l'estat d'alarma, després l'estat d'excepció, després l'estat de setge, no? És com una gradació diguéssim, de més lleu a menys greu. L'estat d'alarma està configurat, es desenvolupa en tots aquests estats d'excepció en una llei del 1981 i l'estat d'alarma d'alguna manera està pensat justament entre altres supòsits per una crisi sanitària. No? Llavors, diguéssim que aquest era l'instrument, el marc jurídic que tenia l'estat espanyol a l'hora d'afrontar aquesta crisi sanitària. Llavors, tot això s'ha desenvolupat en un Real Decret que s'ha anat modificant conforme ha anat avançant la pandèmia, però diguéssim que aquest era l'instrument. I què permet aquest instrument? Doncs bàsicament permet bastant a nivell teòric el que ha fet l'estat espanyol, que bàsicament són diverses coses, però són dues grans coses. Una és la centralització del poder, diguéssim que tot el marc competencial que tenien els diferents territoris de l'estat espanyol, les comunitats autònomes, doncs tot això se'ls buida de contingut i es centralitza des d'un poder central, que en aquest cas és el govern de Madrid, això és el que li permet fer l'estat d'alarma. I una segona cosa, que és com la més important, segurament també, que és la que hem notat més, que és una afectació quasi total o molt absoluta de la llibertat de circulació. En aquest sentit, jo personalment entenc que aquesta llibertat de circulació tenia tot el sentit del món que es limités degut als pics de pandèmia on ens trobàvem. El que passa és que aquí potser és com la primera com crítica de com ha sigut aquest estat d'alarma aquí a l'estat espanyol, és que hi havia bastantes maneres d'afrontar-ho i aquí s'ha decidit afrontar-ho com una crisi més aviat d'ordre públic que no sanitària. I per què dic això? Dic això perquè s'ha apostat per una tàctica repressiva a l'hora de limitar aquesta llibertat de circulació. És a dir, hi ha altres mesures que s'han aplicat en altres països, no tan restrictives i sobretot no tan punitives o no tan repressives. Jo em refereixo més a una visió que li diuen el soft law, no? que seria treballar a partir de la responsabilitat social i menys des de la policia. I de fet teníem un contrast bastant interessant amb el govern de Portugal, no? que és un país veí i que d'alguna manera ells encoratjaven molt a la població a actuar de manera responsable. I aquí el que ens hem trobat és això, una resposta repressiva, és a dir, com contenim, com imposem aquest marc de llibertat de circulació a partir, diguéssim, del que hem vist, no? Un poder molt gros a la policia i hem acabat construint un estat d'alarma que ha sigut un estat policial. I perilla molt la democràcia quan deixes un ampli ventall quan li dones molta maniobra a la policia. I tots i totes hem vist durant aquests dies imatges que feien posar una mica els pèls de punta, no? Des de detencions molt arbitràries, una policia molt desbocada, amb detencions molt violentes. No tenies gaire clar quin cribatge feien servir a l'hora d'aturar gent, hem vist una resposta sancionadora brutal. Hem vist una aplicació de la Llei Orgànica de Protecció de la Seguretat Ciutadana, que és la coneguda com a Llei Mordassa, com sistemàtica, perquè hem de tenir en compte que aquest Real Decret, l'instrument normatiu aquest que ha fet l'estat espanyol l'ha fet ex novo, diguéssim, no ha posat tota una sèrie de sancions express per les persones que es saltaven, sinó que simplement s'han remès a un instrument que ja tenien, que és la que coneixem com a Llei Mordassa. I aquí inclús també hi ha hagut molta desproporció a l'hora de sancionar. No estava ni tan sols clar al principi quin barem de sancions, semblava que et podien posar de 600 a 20.000 euros, hi havia com una desprotecció jurídica molt gran en aquest àmbit. I després també amb els mateixos tipus sancionadors que preveia la llei Mordassa, tampoc s'acabaven d'ajustar o la policia els estirava massa. De fet, inclús dins dels organismes hi havia algun informe d'inclús la Fiscalia posant en dubte d'alguna manera que realment es pogués sancionar, per exemple, una persona que passegés pel carrer sense, en principi, donar
una justificació de per què s'hi trobava al carrer, semblava inclús, o sigui, la policia el que t'estava posant era directament una sanció de desobediència, semblava que perquè tu haguessis de desobeir, en principi està previst en alguna circular de com s'ha d'aplicar aquesta llei de que la policia t'hagués dit prèviament que anessis al carrer i llavors davant la negativa et poguessin sancionar, no? Llavors hi ha hagut molta desprotecció i una mica això el que explicava, no? L'instrument idoni era, l'estat d'alarma sí, que s'havia de limitar la llibertat de circulació, doncs segurament sí, si fem cas als experts d'epidemiòlegs i tot plegat. Ara bé, que calia tractar-ho com una crisi d'ordre públic, no. I sense voler-me allargar en aquest sentit, perquè crec que ho hem vist tots, però és molt significatiu com una roda de premsa et trobes doncs, no, el Simón, que s'ha fet molt conegut, però al costat et trobes un general de la Guàrdia Civil, un màxim cap de la Policia Nacional, el general de l'Exèrcit de Terra, i faltava el de l'Aire i el de la Marina, no? Llavors es veia molt i contrastava molt amb la gestió que en feien, diguéssim, altres governs. S'han restringit diferents drets, que ara, si voleu, doncs, passo com a desglossar-los. El de la llibertat de circulació ja no m'hi referiré perquè ja n'he parlat. Llavors, un que se n'ha parlat molt és la llibertat de reunió, el dret de reunió i el dret de manifestació. A veure, és a dir, l'estat d'alarma, la Constitució no permet suspendre drets. No permet. De la mateixa manera que l'estat d'excepció i l'estat de setge es poden suspendre drets i llibertats, l'estat d'alarma no ho permet. Llavors, el Reial Decret bàsicament no en parlava de manifestacions i de... O sigui, el que feia era no parlar-ne. Llavors es donava com a assumit que com que la llibertat de circulació estava limitada, com que el dret de reunió de manifestació implica mínimament una llibertat de circulació, doncs això s'agafaven les diferents administracions per denegar, perquè s'han denegat moltes, intents de fer concentracions o manifestacions, i de fet ja l'administració ha anat denegant i quan s'ha portat això a la justícia, doncs la justícia espanyola bàsicament ha anat dient que no. En canvi, també contrastava, per exemple, amb Alemanya, que el Tribunal Constitucional alemany doncs va venir a dir que no estava suspès el dret de manifestació i per tant s'havia de garantir d'alguna manera. I aquí a l'estat espanyol hi ha hagut molt poca voluntat de voler conciliar-lo. És a dir, s'entenia que amb una crisi sanitària, amb aquest nivell de contagi, doncs justament una aglomeració de persones no era una cosa positiva. Ara bé, hi havia formes i maneres de fer-ho compatible i aquí l'estat espanyol no s'ha buscat. Sí que es veien imatges molt, per exemple, d'Alemanya, que el Tribunal Constitucional va fallar a favor, doncs de manifestacions una mica estranyes, unes concentracions estàtiques, guardant distàncies i tot plegat, perquè, clar, et trobes en un moment que el dret de manifestació, el dret de reunió acaba sent més necessari que mai perquè estan havent-hi uns desajustos. Clar, si tu limites això és com que no permets a les persones aquesta legítima protesta i clar, s'havia de compatibilitzar. I després hem vist una cosa molt estranya al final, que ha sigut una extrema dreta molt desacomplexada, que ha decidit prendre el carrer sense cap tipus de... És que això són termes diferents, perquè jo entenc que l'esquerra, quan ens manifestem, ho fem a partir de la responsabilitat social. De fet, han contrastat, o sigui, un cop han començat a haver-hi manifestacions abans de que estiguéssim a la fase 3 o inclús a la fase 1, els treballadors de la Nissan ha sigut un exemple, no? Però contrasta bastant si veiem aquelles party monster que hi havia allà a Madrid amb les manifestacions que s'han portat des de l'esquerra i veus com una responsabilitat social molt diferent. Doncs unes mantenen les distàncies i les altres, clar, estan encara... Hi ha una barreja entre conspiració de Bill Gates, 5G, Soros i que tot és mentira. I en el fons el que els ha fotut l'extrema dreta, que per això jo no els vull dir ni tan sols que es manifesten, sinó que patalegen perquè estan acostumats d'alguna manera que la llei per ells no els hi afecta i aquesta epidèmia afecta a tothom per igual i per tant s'havien de trobar que no es podien estar saltant les lleis com s'ho salten per evadir impostos i tot plegat, i això els enfada molt estar anivellats als pobres, no? I això feien referència a algunes persones d'esquerres que posaven aquest contrast.
Però això, que el dret de manifestació potser sí que ha estat limitat excessivament, tot i que s'entenia que no podia tenir la mateixa expressió, o jo entenc que no podia tenir la mateixa expressió que abans que hi hagués l'epidèmia, no? I per això aquest el dret de reunió. Llavors un altre dret que s'ha limitat moltíssim i que aquest sí que no té raó de ser és la llibertat d'informació. O sigui, jo entenc que sí que s'ha limitat en excés perquè aquest no té cap sentit. És a dir, tu pots dir, no deixem fer una manifestació, però realment no han posat tot el que havia de posar per fer-ho compatible, però s'entén quan estem parlant d'un tema epidemiològic. Però la llibertat d'informació no. I quan dic que s'ha limitat la llibertat d'informació, doncs jo ho he observat moltíssim amb les rodes de premsa que feien cada dia, no? Aquest gabinet de crisi o les rodes de premsa del govern, doncs, per exemple, són moments on el periodisme ha de ser molt lliure. I en aquest país ho és poc, i si limites a sobre doncs, els mitjans que poden fer, les preguntes que es poden fer, inclús periodistes denunciaven que quasi els insinuaven quines preguntes havien de fer, i clar, això sí que no tenia sentit d'alguna manera limitar-ho, i ho han fet. I després ho han limitat d'una altra manera, que és amb el control de la informació. És a dir, el govern espanyol és un govern, sigui el que sigui, del color, que accepta molt malament la crítica, llavors sempre ha volgut tenir els mitjans de comunicació molt de la mà, per això regala subvencions, per això quasi tots depenen dels diferents governs, també. I aquí s'ha vist molt l'intent de perseguir la informació. Llavors, amb el terme fake news, té com una doble vara, perquè al final sembla que hi ha una proliferació de les fake news, és veritat, però llavors semblava que tot el que critiqués el govern era una fake news. I de fet era com preocupant, recordo una roda de premsa, que hi havia un supergeneral de la Guàrdia Civil que deia que havia enviat una circular a totes les comandàncies perquè monitoritzessin, vigilessin quins tipus d'informació s'estaven donant. Clar, i aquesta ingerència a l'executiu, a la informació, doncs no és bona. I aquí entronca amb el segon dret, amb un altre dret que va molt lligat al d'informació, però que és diferent, que és la llibertat d'expressió. La llibertat d'expressió també ha estat limitada justament amb el tema de les fake news. Amb tot el tema de perseguir els bulos de xarxes, s'han fet una ingerència extrema. És a dir, certament les xarxes proliferen tot d'informacions que porten a l'engany a la gent i això, informacions no veraces. Ara bé, jo crec que el dret penal o la part repressiva no és la manera de contrastar aquesta fake news, sinó al revés, sinó oferir informació contrastada i transparència. I el que sí que ha passat és que n'hi ha hagut unes quantes detencions de persones que havien, no sé, fet una broma a xarxes o una broma que podia desencadenar com pànic col·lectiu, per això deien que aquesta persona té el coronavirus, que no sé què, i inclús han arribat a detencions. Llavors, jo no estic d'acord que el dret penal hagi de combatre això, perquè a més això està molt teoritzat, els anglesos diuen que es pot produir un chilling effect, o sigui, és a dir, si tu poses aquest nivell de repressió, la gent es reprimirà internament abans de dir alguna cosa. Llavors és important cuidar la llibertat d'expressió i jo crec que tampoc s'ha cuidat, i tant la llibertat d'expressió com el dret a la informació com la llibertat d'informació eren dos drets que no tenien per què limitar-se i crec que sí que s'han limitat en excés. I així, com el mapeig de drets, jo crec que són bàsicament aquests. Jo crec que no s'ha parlat molt, que no és ben bé un dret, sinó els drets de les persones que es troben a la presó. A la presó ha sigut un autèntic forat negre durant el Covid. Com sempre és un espai on no es fiscalitza gaire, que és el que passa allà, i les persones que estem en contacte amb la presó o que coneixem una mica la realitat que hi ha allà o que estem en contacte amb presos, doncs ha sigut una estocada terrible. Primer, el fet d'estar en un lloc que passa una cosa a fora i que tampoc acabes d'estar del tot informat i que t'arriben els trossos d'informació. I després, perquè així en castellà dirien han cortado por lo sano, és a dir, no han buscat compatibilitzar els petits drets que tenen els interns
amb una contenció sanitària. Llavors, què han fet? Bàsicament, s'han carregat totes les comunicacions que tenien els interns, s'han carregat tots els vis-a-vis, s'han carregat totes les activitats que poden fer els interns, o sigui, no venien professionals de fora, dins de la presó hi havia tècnics i funcionaris. Clar, a la presó es fan moltíssimes coses, vull dir, hi ha gent que va doncs, a escola, hi ha gent que va en aquest taller, en l'altre, a 1000 classes, tot això, o sigui, els presos només feien pati i cel·la. I això ha sigut així i encara és bastant així, o sigui, a poc s'han anat normalitzant algunes coses, però encara és així. Ha faltat moltíssim personal sanitari, no s'han fet protocols, s'han fet molt poques proves, van tardar molt per exemple, o sigui, estàvem encara en pandèmia, que els mòduls, o sigui, la gent que venia de permís encara estaven barrejats amb el seu mòdul i podia facilitar el contagi. Sí que és veritat que no sembla que hi hagi hagut brots importants a dins, però bueno, sí que s'ha posat en perill, trobo. I després, tot això, 70 entitats van fer un manifest i ho van enviar al Ministeri de Justícia explicant una mica tot això que dic. I després ha contrastat també bastant, per exemple, amb el Regne Unit o França, que són dos països propers dins de la Unió Europea, que ells s'han dedicat a excarcerar presos. O sigui, les presons sobren presos ara mateix. Entenc que s'havien de fer diverses coses. Detectar població de risc i mirar si la presó si els estava posant més en risc o no, estar a la presó tenint en compte les mesures i llavors mirar si podia haver-hi una excarceració. Segona, que per exemple a nivell de Catalunya em consta que s'ha fet bastant, però no suposo que tant com s'hauria d'haver fet, mirar bastant els tercer graus, veure si realment aquella persona podia passar el confinament a fora, a casa. I després, sobretot, també els presos que estan en presó provisional, els que no estan condemnats, revisar causes, perquè n'hi ha alguns que estan en presó provisional una mica per la cara, o sigui, els delictes no són tan greus o tot plegat, i mirar també, o sigui, escarcerar. Si França ha escarcerat 3.000 presos i el Regne Unit n'ha escarcerat 4.000, nosaltres podíem escarcerar presos, però sembla que no ha importat. I com a últim apunt a les presons també contrasta una mica la poca activitat del jutjat de vigilància penitenciària, que és el jutjat que vigila d'alguna manera o controla que les decisions administratives de la presó, és a dir, si et posen un càstig, doncs tu pots recórrer aquest càstig al jutjat de vigilància penitenciària i revisa si aquest càstig és proporcional, doncs per exemple ha treballat poc, perquè va haver-hi com una suspensió de tot el poder judicial i va quedar com molt a l'aire tot allò que fos urgent, i a mi em consta que hi ha algun jutjat de vigilància penitenciària que no trobava urgent revisar recursos. I clar, pensava, bueno, doncs si aquest òrgan, que és el que fiscalitza l'activitat de l'administració, pensava, doncs llavors que avisin i que no es pugui sancionar durant aquest temps si no es pot fer. I això, hi ha hagut bastant de deixadesa a les presons i els presos han estat bastant nerviosos, clar, són tota aquesta temporada sense veure les famílies, sense contacte i sense fer res, quasi. Jo crec que, o sigui, en general, no. És a dir, no seria assumible una restricció al dret a la manifesta, o sigui, no seria assumible, diguéssim, aquestes restriccions en un moment on la pandèmia vagi a la baixa. Però sí que estaran latents, i es podran tornar a posar sobre la taula depenent dels pics que hi hagin de la pandèmia. I també jo crec que dependrà una mica de nosaltres. Si nosaltres acceptem aquest model d'ordre públic o aquest nivell repressiu, o plantem cara o posem a debat que existeixen altres models, doncs suposo que aconseguirem fer una mica de palanca. Si ho assumim tot, jo crec que a l'esquerra el que ens toca és destriar una mica, o sigui, no caure, perquè jo aquí he vist com tres posicions, o sigui, l'extrema dreta i la seva campanya permanent contra un govern de comunistes, rojos, separatistes i homosexuals, que aquests tenen la seva creuada personal. Llavors,
he vist una colla de gent que creuen teories conspiranoiques, que molts també estan en aquesta dreta, però desgraciadament alguns també a vegades estan a l'esquerra, o els podries posar com a l'esquerra, i que aquests et podrien dir, pues sí, sortim al carrer, no passa res, ens manifestem com si no fes res, no? I jo crec que no és així, i després seria com la postura que jo defenso, que seria raonable, que és sempre a partir de la responsabilitat social, però poder articular, és a dir, estar més preparats per la següent vegada, o sigui, calibrar bé quan ens toca, o sigui, quan una situació deixa de ser assumible, com podem manifestar-nos o posar sobre el debat públic depèn de quines coses. Jo crec que això, que dependrà una mica de nosaltres si volem empènyer per canviar un model diferent per afrontar aquesta crisi sanitària. Jo crec que ens ha agafat molt a contrapeu, però molt a contrapeu, i és normal. O sigui, diguéssim, els moviments socials o les persones que ens mobilitzem d'esquerres o la gent que militem en espais no havíem viscut mai una situació així, i que te la mires una mica amb estupefacció i una mica no sabent què és el que havies de fer. Sembla com que en el fons et treuen al carrer i et treuen la interacció social i ens hem atomitzat tots molt, no? Hem començat al final a pillar-li el tranquillo amb eines de Jitsi, Zooms o el que sigui per estar-nos connectats, però ens ha costat com assimilar tot això i sobretot veure quina era la resposta adequada en cada moment. Jo crec que hem hagut d'aprendre lliçons en aquests mesos de confinament, saber què és el que no estem disposats a patir d'alguna manera o com no volem que s'enfoqui això, i per tant hem de poder idear maneres de tenir més veu en el moment que pugui tornar-se a repetir un confinament similar sí, bàsicament això, i veure també a vegades fins a quin punt cal continuar obeint o s'han de desobeir en petites coses, sempre de manera responsable, però no sé, encara hi ha contrastos bastant terribles. Ara, passejant per aquesta plaça, doncs, et trobes al parc dels infants, encara el trobes precintat, i nosaltres després d'aquí podem anar a fer la cervesa i tot plegat. Fins a quin punt hi ha coses que s'han estirat massa. El tema dels infants, que abans n'he parlat quan parlava de drets, però sí que m'agradaria fer esment, jo ho he trobat, o sigui, jo no soc pare, però ho he trobat terrible, com des de fora, com els nens s'han configurat durant tota la pandèmia com una extensió de l'adult i com una càrrega. És a dir, ells no han pogut sortir a passejar fins que es va començar a muntar pollastre. I això va passar en el mes i mig d'estar confinats absolut, i els nens no podien anar a comprar. I tenies autèntics drames de pisos petits com quasi tots tenim, o que tenim les classes populars, amb nens tancats, i semblava que no tinguessin drets, com si no hi hagués una convenció de l'infant, com si no fossin un subjecte de dret. El tema de les escoles no vull obrir el meló, perquè és un tema candent, però clar, et trobes que s'ha obert tot menys les escoles, i en el dret de l'educació als infants, on ha quedat? De moment ha quedat a la cua, no? I llavors sembla que hi ha situacions que no haurien de ser assumibles, després, com deia, el nivell de repressió i tot plegat, i que sí que hem de ser capaços per una següent vegada fer-ho millor i com a mínim poder posar els debats sobre la taula més centrats, més consensuats i amb més força per incidir, perquè en el fons incidir a l'opinió pública és clau a l'hora de que es prenguin unes decisions unes altres. Jo d'això en sé poc perquè no soc un coneixedor del tema tecnològic, però faré com uns breus apunts. O sigui, el tema de les tecnologies entronca amb el dret a la intimitat, no? Que és el dret que es veu conculcat quan aplicacions informàtiques o aplicacions tecnològiques posen a la disposició de tercers les teves dades, no? Ja sigui tant a l'administració pública, ja sigui tant a les empreses privades, a les empreses, no? Llavors, se n'ha parlat molt. Jo ja et dic que no hi entenc molt, però jo el que he vist aquí,
les diferents ordres ministerials que posaven, que demanaven que s'investigués sobre aplicacions informàtiques, a mi no m'han semblat aquí a l'estat espanyol extremadament invasives, sinó que tot el que s'estava parlant partia del consentiment previ. Per tant, si és així a primera vista i em dret a que qualsevol que hi entengui em repliqui, a mi no em sembla tan invasiu, és a dir, que si tu tens una aplicació en què en cas de donar positiu tu mateix donguis un clic i et pugui avisar les persones que has estat en contacte, em pot semblar una bona eina. El que passa a mi, el que em preocupa és el tractament de les dades de tercers i l'administració pública. L'administració pública ja estan tractant les dades. De fet, la legislació europea permet el tractament de dades davant de crisis sanitàries anònimes per tenir, i és clau, per tenir estadístiques, per tenir, bueno, ho hem vist cada dia, no? Els repunts de morts, òbviament, o els repunts de contagiats. La persona contagiada no ha donat el consentiment o no té per què haver donat el consentiment i allà està posat una base de dades. I jo entenc que això ha de ser així perquè l'administració pública, o sigui, l'administració sanitària, l'autoritat sanitària ha de poder disposar d'aquestes dades, no? Ara bé, tots aquests processos del Big Data permeten que de copiol d'aquestes dades ja deixin de ser anònimes, a mi em provocava a vegades la cessió de tercers. Les dades mèdiques són molt importants i formen part d'aquell nucli protegit de dades que en principi s'han de protegir moltíssim, i la legislació europea amb aquests temes a vegades és laxa i inclús permet a l'administració pública sense consentiment passar-ho a empreses privades, en principi amb interessos, o sigui, diguéssim, a farmacèutiques o a empreses de salut, en principi, doncs, diguéssim, per combatre la pandèmia, però a mi això ja no em sembla lícit i sí que s'hauria de fer un cop de cap per veure de buscar altres maneres que jo no hi entenc, no? Perquè el tractament de dades és important, respectar el dret a la intimitat de les persones també ho és, i això ha de poder ser conciliat. No ho ha estat, que jo crec que per això se n'ha parlat molt, en altres països, sobretot asiàtics, que tenen una cultura de la intimitat i el tractament de dades molt diferent a nosaltres. No dic ni millor ni pitjor, a mi em sembla pitjor, perquè ho trobo important, però sí que a Xina o a Corea del Sud sí que ho han fet servir a destajo, però també forma part d'una altra cultura social, també, on unes altres han prioritzat, diguéssim, aquest benestar col·lectiu i si cal passar-se pel forro, diguéssim, la intimitat dels ciutadans on ho han fet. Però ja et dic que quan he mirat les aplicacions que s'estaven investigant aquí o que es proposaven de posar, a mi no em semblaven a primera vista, no em semblaven molt invasives, a risc de que algú em rebati amb tota la raó del món. Sí, reprenent i sense allargar-me. Jo el reformularia en el sentit de que crec, o sigui, reprenent el fil anterior, que crec que els moviments socials o les persones que militem o que estem en col·lectius d'esquerres o en partits d'esquerres, crec que hem de fer autocrítica. O sigui, no ens hem de flagel·lar en el sentit de dir, bueno, sigui un escenari molt nou, però jo crec que l'hem viscut bastant des de la quietud i bastant des de la barrera. És que, de fet, la dreta rància ens ha passat la mà per la cara sortint desacomplexadament. Jo no dic de fer això, perquè he defensat sempre una responsabilitat social, però crec que no hem sabut articular prou bé la resposta, no hem sabut posar bé els debats sobre la taula en ocasions i que per força en aquest últim confinament n'hem hagut d'aprendre i ho hem de poder fer millor. Això, situar debats i escollir bé què és el que veiem que és adient i el que no, i arribar a punts fins i tot fer petites desobediències.